Són nois i noies amb diversitat funcional. Formen part de l'associació Integra. És un projecte de l'agència de models Arnelia Wall. Formen persones amb discapacitat per desfilar o fer publicitat. Què t'agrada del món de la moda? Pues me gusta mucho y me gusta mucho el tema de la ropa que me hacen y la ropa que me dan. Com et sents a la passarel·la? Me siento una más de la pasarela y me gustan los aplausos, me gusta, digamos, ser coqueta, me gusta mucho. Com arribes al món de la moda? Bueno, pues al mundo de la moda llego a través del Hospital de Igualada Salud Mental, a través del doctor Castelló, que me propuso, yo ya me encontraba bastante bien y me propuso pues un día que me iba a decir algo muy bonito. Se trataba de desfilar y que me iría bien que creía que me iría bien para mi persona y que participaban personas con síndrome de Down, con personas en silla de ruedas que habían tenido problemas y muchos más problemas. Y yo pensé, aquí voy a hacer algo bueno, ¿vale? Voy a ayudar a los demás. Y mi sorpresa fue que me llevé una gran sorpresa que me han ayudado a mí. Com et sents a la passarel·la? Primero me siento segura, camino segura, que es lo principal. Y luego me veo muy bonita, muy hermosa. Algo que yo no me imaginaba que nunca iba a suceder. Què sents quan desfiles? Sento molta alegria, molta emoció, te fos capaç de fer-ho bé i te fos capaç de veure'm guapa. Qui et va animar a desfilar? Una amiga meva que em va dir Marta, perquè no ho poses a l'agència? I jo ho vaig provar, vaig fer el curs i quan em criden desfilo. Per què creus que no hi ha més models amb diversitat funcional? Perquè potser no han plantejat o no han buscat una agència o no saben quina agència de desfilar. O no pensen que són persones que també es vesteixen com les altres. Com neix el projecte Integra? El projecte Integra neix ara ja fa 10 anys, amb molta il·lusió, sobretot per normalitzar la visió que tothom té de la discapacitat, de la salut mental, i treballem amb molts dissenyadors i moltes marques justament per obrir una miqueta la visió del ciutadà que va comprar després una prenda de roba. L'objectiu és que s'hi puguen dedicar professionalment? Exactament, Joel. Exactament igual que estàs fent tu, que ets un professional aquí de l'entrevista, doncs amb ells estem fent el mateix, que siguin professionals, que puguin entrar de manera normal a la nostra borsa de treball i que el podem veure a qualsevol spot o qualsevol desfilada, tots treballant de forma, doncs això, normal. Veurem persones amb discapacitat fent d'actors? La idea sobretot és això, que no imitem una discapacitat. Tampoc és que entri una persona perquè té una discapacitat, sinó que sigui algo normal, que pugui entrar com qualsevol persona perquè tothom és consumidor, no? Tothom compra xiclets, un refresc, roba i tothom pot ser actor. Si són professionals, la idea és que no s'imiti una discapacitat, sinó que tenim molts actors que van en cadira de rodes o que tenen qualsevol discapacitat i la idea és que se li doni l'oportunitat amb ells, igual que la resta d'actors convencionals.